Que Tarroja està de festa. Festes de Sant Miquel. El mes de setembre està dedicat al seu patró, però també a altres actes, com el de Moros i Cristians, que està celebrant-se este cap de setmana. Qui millor per explicar-nos els actes que se podran gaudir en este cap de setmana i els dies que resten que l'alcalde de Catarroja, Jesús Monzó. Bona nit, alcalde. Bona nit, com esteu? Pues molt bé, gaudint d'un ambient increïble, com dèiem també, estàvem parlant amb la resta d'autoritats, que els carrers estan de gom a gom, el poble s'ha blocat en les festes. Tenim moltíssimes ganes de festa, la veritat és que hem passat dos anys de pandèmia, on la gent ha patit moltíssim, encara que Catarroja ha mantingut les activitats culturals en aforo reduït, però enguany ja celebrem la festa com toca. I estem d'enhorabona perquè, a banda de tenir els Moros i Cristians, que són festa d'interès turístic local, tenim el concurs de Llipebre, que és festa d'interès turístic autonòmic, que és una gran notícia per a Catarroja, a més de la festa de la Sega de l'Arròs, que està consolidant-se. Vull dir, tenim unes festes en honor a Sant Miquel, però plenes de tradició i plenes de valenciania i plenes d'il·lusió i de ganes de fer coses i de viure la festa al carrer, que crec que és el més important. És que és molt emocionant i els catarrotxins i catarrotxines teníem moltes ganes de celebrar la festa dels Moros i Cristians ja amb normalitat, perquè encara que hem celebrat alguns actes simbòlics durant aquests dos anys, doncs bueno, este any reprenem ja la festa com toca i bueno, com comprovareu els carrers estan plens, el mercat municipal també el tenim ple, la veritat és que moltes ganes i molt emocionat de també poder participar per primera vegada perquè no havia participat mai en aquesta festa i molt content, la veritat. Això anava a dir-li, regidor, que els carrers plens de gom a gom, però també l'autoritat participant en primera fila. Exacte, tenim que participar en la festa per a conèixer-la i la fila dels pirates de les barraques se'n van proposar i jo encantat de participar i estar en ells en la festa. Hi ha que posar també en valor no només la festa de Moros i Cristians, una població com Catarroja té diverses festes també importants. Sí, també tenim la festa de la Llipebre, recentment declarada festa d'interès turístic autonòmic. I bé, demà ja comencem els primers actes també en el port, amb la Sega de l'Arròs. I bueno, convidem a tot el món a que vinga al nostre port i al nostre poble per a gaudir de la festa.
los años que hemos llevado, que no hemos podido salir y tenemos unas ganas increíbles de la fiesta y vamos a darlo todo para salir. Según la historia, había siempre un enfrentamiento entre los moros y cristianos, pero en Catarroja no hay nada de eso, ¿verdad? Eso ha sido de toda la vida, pero siempre el problema es que siempre ganan los mismos. Los cristianos somos siempre los que ganamos y seguiremos ganando. Y aquí en Catarroja se representa, hay una representación de las muy buenas que hay por toda Valencia. La fiesta de moros y cristianos de Catarroja no se vive solo una noche, sino que hay un año de trabajo, ¿verdad? Detrás del día de hoy hay un año, ¿no? Ahora llevamos 3 años, ha sido muy complicado, pero sí, son reuniones, son decisiones, habla para arriba, para abajo, y es muy complicado, pero al final sale todo siempre bien. Festa on tot el món participa i tot el món ve a veure aquesta gran entrada de moros i cristians. A més, jo formo part d'una de les filades cristianes perquè no n'hi ha millor forma que entendre la festa que des de dins. Així que, bueno, estem contentíssims de poder tornar al carrer i tornar a celebrar aquesta festa a lo gran. Com a vicealcaldessa, què suposa esta continuïtat en la celebració, com hem parlat també en el regidor, per a Catarroja, continuar celebrant festa i festa de moros i cristians? A veure, a Catarroja ja són més de 20 anys els que se ve celebrant aquesta festa, està molt consolidada i forma part de les nostres festes majors, les festes patronals en honor a Sant Miquel, i per això se celebra tot en aquest mes, que la setmana passada tinguérem les ambaixades i aquesta setmana la gran entrada. I cada volta, efectivament, va havent d'una cantera més jove i va creixent la festa de moros i cristians. Quin és el missatge que enviaria vostè a la ciutadania, però també als festers i festeres d'enguany? A veure, enguany és la festa
de l'alegria, la festa de tornar a omplir els carrers, així que hem de recordar-ho així, com unes festes en alegria.
amb molta il·lusió perquè ja fa molt d'anys que no podem eixir i enguany com capitania disfrutant molt, bueno, tenim l'esquadra femenina, tenim dos esquadres infantils i la dels homes, o sigui que supercontents, amb molta il·lusió i molts nervis perquè tot s'isca bé, o sigui que molt bé. Sí, perquè hi ha moltíssim de públic que no coneix la festa de moros i cristians i està bé saber què és una fila, què és una esquadra, que n'hi ha homes, que n'hi ha dones. Correcte, hi ha les dones i sí, tenen la nostra esquadra, són caps d'esquadra, que abans no hi ha, en alguns pobles encara no fan, però nosaltres tenim igualtat. La setmana passada feien les ambaixades i la dona era la protagonista perquè feren els papers importants ho feren nosaltres, o sigui que superbé. Ostenta la capitania cristiana d'unes festes de moros i cristians de Catarroja que són arrelades i importants. Què suposa per a vosaltres ostentar esta capitania en Catarroja aquest 2022? Bueno, pues per a nosaltres, bona nit primer, pues per a nosaltres és una responsabilitat molt gran i després d'haver passat tota la pandèmia ha sigut molt de treball rere que portem molts anys i molta incertidumbre cada any, si podem fer-ho, si no podem fer-ho. I finalment, pese a les inclemències del temps que estaven ahí amenaçant, pareix que anem a poder eixir i a gaudir d'esta festa tan important per a nosaltres. Anna és la capitana cristiana que també ostenta aquest any el símbol. En aquest cas, com a dona, què significa per a tu tindre este any la capitania? Pues molta emoció, la veritat que no puc ni parlar perquè hem estat esperant molt de temps per a poder participar en aquest dia i amb moltes ganes i molta il·lusió de participar en els nostres, que són com una família.
festes populars és un any especial per tornar. Per tant, no sols des de la meva fila, sinó des de la resta, se viu amb molta il·lusió i sobretot moltes ganes. Ja tenim ganes de tornar a omplir els carrers de color, de música i de festa per al poble de Catarroja. Quina és la intenció a l'hora de mostrar a la gent la festa de moros i cristians, els trajes, la posada en escena? Bueno, com totes les festes de moros i cristians, al final és una recreació històrica i el que volem és pues, portar a la festa aquesta recreació històrica i, com no, pues, ensenyar a la població de Catarroja pues, estos trajes diferents, aquestes grandioses bandes de música i, sobretot, disfrutar en les dues capitanies, tant la cristiana com la mora. Sempre he tingut una molt bona entrada i ha anat creixent en els anys, però ara, a més, després de dos anys de pandèmia que no hem eixit, doncs estem tots, com vegeu, locos per fer festa. Molt bé. Sí, vos noto que teniu ganes sí. d'eixir i després d'un treball, no només d'un any, sinó ja de tres anys, no? Sí, fa molts anys, nosaltres portem ja, d'ací dos anys farem 25 anys i estem tot l'any pues, això, arreplegant diners per pagar-se els gastos, per pagar-se els trajes i fer un poc de festeta, que som una colla d'amics, com vegeu, i se portem molt bé, se ho passem molt bé. Per a qui no conega la festa de moros i cristians de Catarroja, la festa de moros i cristians no només és l'entrada d'avui, n'hi ha altres actes també a gaudir de l'any, veritat? No, nosaltres, per exemple, tenim una càbila modesteta, no són col·les del Coll ni de Cosentaina, però allà tots els divendres fem un soparet, tenim un parell de cuiners, Messi Lepir, que està per allà, i Curro Ventas, que també fa menjars, i sopem allà en harmonia els divendres, i a les 12 amb les gallines estem en casa, eh? no se passem. Thank you.
Catarroja està gaudint de les seues festes de Sant Miquel durant el mes de setembre. Esta ha sigut l'entrada de Moros i Cristians, que també és una festa declarada de bé turístic local. No es perden les festes d'aquesta localitat i dels actes que encara queden per gaudir. Thank you.